Què? Costa, eh? Estàs procrastinant a tope. Sí, ja saps, deixar per després el que hauries de fer. Buscar qualsevol cosa per fer menys la que has de fer. Procrastinar. És normal. Si el que hem de fer és difícil o creiem que no ho sabrem fer, intentem allargar al màxim el fer-ho. I a sobre, tenim mil coses per fer i mil coses que ens distreuen tota l'estona. Això ens passa a tots, però hi ha maneres d'evitar-ho. Ho intentem? És molt important organitzar-se. Si no, tot s'acumula i sembla més del que és. Això que has de fer ara és important, oi? Doncs pensa quanta estona et pot portar a fer-ho i guarda't aquesta estona només per això. I no et posis traves a tu mateixa. Busca un lloc i un moment sense distraccions. No pensis en el difícil que serà fer-ho, sinó en com et sentiràs quan acabis. Regala't un descans quan hagis acabat. El mòbil t'estarà esperant al mateix lloc. No et preocupis. I si veus que no pots, demana ajuda. Deixar per després els problemes no els fa més petits, sinó més grans. I ara deixa de fer-me cas i posa't a escriure.